Fa poc vaig haver de complir amb unes obligacions que em van provocar molts nervis i el mateix dia al vespre estava destrossada. El meu cos havia passat per un estrès intens i això l'havia deixat esgotat. Però quina relació hi ha entre els dos factors? Anem a pams. El nostre cos detecta quan ens trobem en una situació de perill o estrès i respon amb la reacció de lluita o fugida, el que en anglès es coneix com a fight or flight. Aquesta resposta ens prepara per afrontar una amenaça imminent. Per saber d'on surt, ens hem de remuntar a la prehistòria. Els nostres avantpassats vivien en un medi hostil i sovint s'havien d'enfrontar a perills evidents. Si els perseguia un animal, per exemple, havien de fer alguna cosa perquè no se'ls mengés i activar el cos per lluitar o fugir era l'única opció per sortir d'allà amb vida. Aquesta resposta s'ha transmès al llarg de l'evolució fins als nostres dies. Però ara ja no ens persegueixen animals, almenys a mi. Resulta que la mateixa reacció de lluita o fugida s'activa en situacions d'estrès que no representen un perill imminent, davant les quals el cos reacciona de manera exagerada. Alguns exemples, doncs, un examen important, una primera cita o una mudança inesperada. Què passa al cos en aquestes situacions? Els sentits perceben una amenaça i avisen a l'amígdala, una part del cervell encarregada de processar les emocions. Si l'amígdala interpreta la informació com un senyal de perill, avisarà l'hipotàlem, una altra part del cervell. Aquest funciona com un centre de comandament i es comunica amb la resta del cos a través del sistema nerviós autònom, que controla funcions corporals involuntàries com el batec del cor o la respiració. I té dos components, el sistema nerviós simpàtic i el sistema nerviós parasimpàtic. El nom no té res a veure amb el seu humor. El sistema nerviós simpàtic actua com el pedal del gas, activa la reacció de lluita o fugida i dona una explosió d'energia al cos perquè pugui enfrontar-se als perills. En contraposició, el sistema nerviós parasimpàtic actua com un fre i para la resposta d'activació. A més, afavoreix la relaxació del cos quan ja no es percep el perill. Apliquem-ho a un exemple pràctic. Resulta que has d'anar a una entrevista de feina i estàs cagada de por. Quan el cervell detecta aquesta amenaça, activa el sistema nerviós simpàtic i aquest avisa els ronyons perquè alliberen hormones com l'adrenalina, la noradrenalina i el cortisol, que provoquen diversos efectes al cos. Augment de la freqüència cardíaca que fa que arribi més sang als òrgans vitals. Dilatació de les pupil·les que permet que entri més llum i, per tant, millora la visió. S'accelera la respiració per rebre més oxigen que va als músculs. Augmenta la força i la resistència perquè el cos es prepara per a una activitat física intensa. La ment es concentra en l'amenaça imminent, millorant l'atenció i la vigilància. Canvia la percepció del dolor. Es pot produir una analgèsia induïda per estrès, és a dir, que no sentim dolor. A més, els records sobre l'episodi estressant es poden veure afectats. No t'ha passat mai que després d'una situació de molta angoixa no recordes res del que ha passat? Jo, per exemple, no conservo records de la presentació del TFG. Durant la resposta de lluita o fugida, el cos intenta prioritzar el que és essencial per la supervivència i la resta de funcions queden en segon pla. Algunes funcions, com la digestió, la producció d'hormona del creixement o la reparació de teixits, s'aturaran temporalment. La resposta es diu de lluita o fugida perquè prepara el cos per afrontar l'amenaça o per fugir-ne. Un cop l'amenaça ha passat, el sistema nerviós parasimpàtic actuarà com a fre. La resposta davant l'estrès s'activa en un instant, però la rapidesa amb què tornem al nostre estat natural varia entre persones. Normalment requereix d'entre 20 i 30 minuts. A curt termini, l'ansietat és essencial per afrontar diverses situacions perilloses o que percebem com a tal. Però què ens passa actualment? Com he dit, el cos reacciona de manera exagerada davant de situacions que no suposen una amenaça per la vida, com pot ser un embús de trànsit, pressió laboral
o problemes familiars. El problema apareix si es manté durant massa temps un estat persistent d'ansietat, ja que això pot tenir conseqüències sobre la salut i provocar, per exemple, que pugi la pressió arterial, afavorir l'obesitat o propiciar el desenvolupament d'un trastorn depressiu. Així que, contestant a la meva pregunta inicial, no m'estranya acabar el dia tan cansada si el meu cos ha passat per un procés d'activació tan intens.